La primera va ser a final d'octubre de l'any passat en aquesta planta de triatges Menorca a Alaió. La causa, la fermentació de matèria orgànica que pot causar la combustió. Per una altra causa similar es va declarar un altre foc una setmana després a l'abocador d'Esmilà. 7 mesos més tard es va cremar la planta de residus voluminosos de Càritas i ara aquest desguàs. El cap del cos de bombers de Menorca, Joan Gurries, ha dit que és més fàcil que es desenvolupin focs a aquest tipus d'instal·lacions, tant per l'activitat que desenvolupen com per als materials que utilitzen, tot i que aquestes empreses segueixen els plans específics de prevenció d'incendis. Avui, Guàrdia Civil i bombers investiguen la causa de l'incendi a aquesta empresa. Però encara no està clara. L'empresa avui operava amb normalitat. No ens han permès entrar a prendre imatges, però des de fora es veu el munt de cotxes cremats, que vendran igual. Los restos quemados van igualmente, se pasarán por la prensa y nada, se sacarán a la península con un valor bastante menos inferior de lo que es, pero bueno. L'incendi es va declarar i a les 4 del capvespre va cremar aquesta parcel·la, 50 cotxes premsats i maquinària. La pluja va ajudar els bombers i Benet a controlar i extingir el foc.